Principis de 1839. Louis Daguerre presenta amb aquesta imatge el primer procediment fotogràfic oficial a l'Acadèmia de Ciències de París. Es tracta del daguerrotip, mitjançant el qual s'aconseguia capturar una imatge. Un invent que semblava de ciència-ficció en aquells moments. Hi havia un acadèmic català, de l'acadèmia nostra, que estava en aquell moment de París, va sentir l'explicació i ràpidament doncs, va fer gestions per adquirir un aparell. Abans d'acabar aquell mateix any, concretament el 10 de novembre de 1839, es va convocar els ciutadans de Barcelona al Pla de Palau per participar d'un moment històric, la primera fotografia feta mai a la ciutat i a la península Ibèrica. Bé, cal pensar que en aquells moments el Pla de Palau era d'alguna manera un escenari de la Barcelona més moderna del moment. Era tocant el port, al costat de la llotja, era un dels punts més moderns i emblemàtics de la ciutat. A través d'aquest anunci s'informava que l'acte començaria a les 11 del matí, duraria aproximadament una hora i s'explicaria la nova tècnica. Doncs la primera foto que es va fer a Espanya, aquí a Barcelona, es va fer amb el procediment del daguerrotip, que consistia en plaques com aquesta, de coure, on se li feia un bany de plata, i aquesta plata, per fer-la sensible a la llum, es carregava amb caixes com aquesta, que dintre hi havia sals de iodo i una altra amb sals de brom, i els vapors d'aquestes sals feien que la placa es tornés sensible a la llum. Un cop la tenien sensibilitzada, la carregaven amb xassis com aquest per posar-la dins les càmeres i captar la imatge. El lloc escollit va ser el terrat d'aquest edifici i la sessió va finalitzar amb èxit. L'acte va ser finançat a través d'una rifa que va consistir en aquest primer daguerrotip obtingut des d'aquest terrat de Pla de Palau. Aquest és el motiu pel qual no s'ha conservat aquesta imatge, que mai s'ha pogut localitzar en cap fons privat, si en canvi conservem la càmera amb què es va realitzar. La càmera va estar molts anys a l'Observatori Fabra i ara és un dels tresors que custodia la seva seu, la Reial Acadèmia de Ciències i les Arts. I els acadèmics consideraven que s'havia de fer ciència pràctica. I aleshores, des del bon començament, es van dedicar a comprar i encarregar i construir aparells científics. Per al proper mes de novembre, l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona prepara una exposició per commemorar els 175 anys d'aquest esdeveniment. Es mostraran col·leccions de daguerrotips i joies com aquest retrat del 1844, que és la imatge datada més antiga que conserven. Tanmateix no podran comptar amb la primera fotografia perquè continua desapareguda. Sabem, però, que la placa hauria de recollir una imatge molt semblant a aquesta. Qui l'aconsegueixi trobar, segur que té recompensa.